Hola, bona tarda, Leonor. Com pots veure, avui el que farem serà un taller on cadascú ens mostrarà quin és el seu remei casolà que fa servir per la grip i el refredat i vaja, entre tots veurem com es fa. Farem un receptari oral on cadascú explicarà la seva recepta o remei casolà. Què, Loli? Comencem? Comencem. Vinga. Bona tarda, sóc la Loli. Soc de Sevilla i bueno, jo vaig fer un pinxarol de ceba morada i sucre morena. I sucre morena. I vam fer un pinxarol i entonces, pues, quan tinc mal del pit o de la gola, pues, meu 4 o 5 culleres de pinxarol. Què li sembla a vostè aquest? Bé, la ceba té propietats antisèptiques i també fa traure la mucositat. O sigui, ho veig bé, eh? Mm-hmm. Està bé. Molt bé. I com ho fas, el xarop de ceba? Com el fas? Una ceba tallada i sucre morena. Ah. Sucre morena. Ah. Vam posar 24 hores tapada i llavors... I la ceba la talles? La talla finita. Una capa de ceba, una capa de sucre, no? I tot ben cobert i després cobert amb un paper film. Clar. I de reposar. Clar, perquè això realment és l'aigua. Sí, el suc. L'aigua de la ceba. Suposo que és l'aigua de la ceba, no? Clar. Jo no li he aigua. No, tu no li has posat aigua. No, jo no li he posat aigua. El suc de la ceba. Sí, sí, el suc. La ceba grossa i bastant de sucre. Amb una ceba grossa ja surt d'això? No, aquí més, eh? Una miqueta més. Una miqueta més. D'acord. I ara, José, sisplau. Sí, bona tarda. Em dic José Manuel, soc de Xile, d'una ciutat anomenada Viña del Mar, i porto un remedi que la meva mare, quan era petita, solia donar per al refredat. És infusió de camomilla, preparat en un recipient, en una palangana, i calia respirar el vapor o vapors inclinat amb una tovallola que cobria totalment el cap. Calia respirar durant 10 o 15 minuts amb intervals per agafar aire, no? Sí. El resultat és que buidava molt el nas i el bronquis i me relaxava molt. I més és molt bé per la pell, la masnia calent. Què propietats té la camomilla? La camomilla és antiinflamatòria. M'imagino que per aquest motiu feia que t'abaixés la congestió nasal i tot això, no? També és digestiva, o sigui que... I com tu dius que la pell també, doncs clar, el vapor també fa que es netege, o sigui, la pell. Neteja els pors. Clar, fa que... Molt bé, pues la bombilla va a dentro, sí. I ha que posar aigua calent, con una tovallola, mirar, respirar, el vapor, no? Bona tarda, em diu Emilio i parlarem una mica d'un remei caser, un casolà, que és a base d'all, llimona i una mica de mel. Entonces, s'agafa lo que es el all y se pica. Se añade, o se le pica, millor dir, una mica de zumo de llimona i la mel. Que això va molt bé per a lo que és el refredat, el mal de gola i coses. Quería preguntar a la Leonor si aquest remei casolà és bo. Sí, bueno, l'all i la ceba per excel·lència van molt bé per al refredat i per a altres coses. El que passa que tens que tindre en compte l'all, si eres una persona que estàs prenent algun medicament per diluir la sang,
l'all ajuda a diluir-la també. Sempre que s'estan prenent medicaments anticoagulants, es tenen en compte. Això no ho sabia. Me llamo Antonia, soy de Granada y cuando estoy constipada me prendo una infusión de farigola con llimona. ¿Tú me recomendarías una? Sí. La farigola té moltes propietats antisèptiques i va molt bé per al refredat i la grip. Per a les angines també va molt bé perquè desinfecta, i també calma la tos irritativa. O sigui, la llimona molt bé perquè porta vitamina C i també t'ajuda a pujar defenses, o sigui que fenomenal. Molt bé, moltes gràcies. Bona tarda, Leonor. Jo em dic Anton Joan i soc nascut aquí al Prat. He sentit a parlar d'entre dels productes dels herbolaris de la equinàcia. Em podries dir exactament què és? La equinàcia és una planta que prové d'Amèrica del Nord, que la feien servir els pobles aborígens per a tractar les mossegades de serp i les ferides. És antiinflamatòria i també estimula el sistema immunitari, o sigui que va molt bé per a la grip i els refredats. A les herboristeries ja n'hi ha en planta, però també n'hi ha preparats ja amb extractes, xarops i carmels, o sigui, de tot n'hi ha. Però com a pomada també n'hi ha? En equinàcia, en pomada, pot ser que sí, no la conec, però pot ser que sí. D'acord, moltes gràcies. Sí. Hola a tothom, hola, em dic Carla, soc cubana. Jo sé que aleshores, quan he anat a operària, em gustava algun remei per a la grip i el fredat, m'han donat algun xarop o caramell com pròpolis. I entonces no sé què és això del pròpolis. El pròpolis és una substància resinosa que les abelles extrauen de l'escorça dels arbres i la fan servir per tapar les esquerdes que hi ha al rusc. Té moltes propietats antisèptiques, antiinflamatòries, i va molt bé per al refredat i per la grip també. I n'hi ha xarops, n'hi ha carmels, n'hi ha extractes, i el pròpolis va molt bé. Els antics egipcis el feien servir en el procés de momificació per evitar la putrefacció dels cadàvers, o sigui que imagina't la força que té per a que no es descomponga el material que tenen els rus. Dic Joan i soc de Barcelona. Tot i que no és la meva fruita preferida, he sentit a parlar de que el kiwi pot tenir alguna propietat respecte del tema que estem tractant avui. El kiwi és molt ric en vitamina C. Llavors, per al grip i el refredat va molt bé, perquè la vitamina C pues, puja les defenses i també com a antioxidant. Hola, soc Sònia, soc de Perú, i aquest, en el meu país, es diu quion. Al meu país lo usen per fer el menjar, però m'han dit que serveix per la resta de la grip, per cuidar-nos. Això aquí es diu gingebre, va molt bé pels refredats, per la grip, ajuda a treure la mucositat cap a fora, és digestiu i també va molt bé pels marejos. Aquest és fresc, que es pot utilitzar tant ratllat com cuit amb el menjar. També n'hi ha en pols i també n'hi ha en carmels i ja confitat. I també n'hi ha en comprimits, que el fan servir per als marejos dels viatges, o sigui, tant de cotxe com d'avió. És una planta molt interessant. Hola, bona tarda, sóc Fàtima Zahra, sóc del Marroc i vinc amb un remei casolà del Marroc, que és la farina, que és molt senzill i no costa res, és per baixar la febre per als nens. Posarem la farina com si fos un tall al cos, sobre el coll, sota els braços, el melic i els peus i les mans, i en seguida baixarà la febre. I el posar-lo sota, o sigui, aquells llocs, perquè fa més calor ahir o perquè? No, jo crec que perquè com sudarem molt, això ajuda a absorber el calor interior. Sí, sí, sí. Molt bé, molt bé. I surt cap a fora. Sí. Molt interessant.
no ho coneixia, sí, sí. Però és molt interessant. Aquí també es fan cataplasmes amb altres tipus de farina, però aquest no ho havia sentit mai. Pues molt sí, bé. Serveix molt perquè jo sempre, quan el meu fill té febre, pues no busco ningú medicament, altre medicament sol, només poso la farina i ja està. Hola, bona tarda. Soy José, soy de Uruguay y porto un remedi casolà que va bé per quan té la huella irritada. Bueno, se barreja dos ingredients, el oli i la mel, molt mesclat i té la pedra i te suavitzarà la huella. Bueno, pot ser per les propietats que té les dues coses, no? No ho sé, m'ho imagino. Bueno, l'oli d'oliva és molt ric en vitamina E. La vitamina E és molt cicatritzant. Llavors, si tens ferides a la gola, doncs la vitamina E va molt bé per això. I la mel doncs, té moltíssimes propietats. Es multiplica, o sigui, suma una i l'altra. Molt bé. Hola, em dic Mireia, jo soc d'aquí del Prat. I me'n record que tinc de quan era petita que el meu padrí era d'una casa de pagès d'aquí del Prat, de Can Isidre del Fernando, i quan hi anava estava la iaia i sempre que ens veia encostipats deia: preneu suc de taronja que té vitamina C, preneu suc de llimona amb mel. I són bueno, una anècdota que tinc i els records que tinc de quan era petita. Tenia raó. Té molta vitamina C i ajuda a combatre la grip i el refredat. I va molt bé. I també fer sucs amb llimona, amb taronja o mandarina, perquè això també ajuda a fluidificar la mucositat. O sigui, a part de beure aigua, pots beure aquests sucs que ajuden molt a expectorar i a traure la mucositat cap a fora. Sí, veure el suc de llimona amb mel et fa que trens la mucositat. Exacte. I és ric en vitamina C, que ajuda a combatre els virus. Doncs tenia raó. Hola, bona tarda. Em dic Anna, soc de Màlaga. I ser un remei casolà, quan estàs encostipat i no pots respirar gaire bé, doncs a la nit agafes una ceba sencera, tal qual aquesta, la talles per la meitat i la deixes a la tauleta de nit. I es suposa que amb els vapors que surten de la ceba t'ajuda a destapar el nas i respirar molt millor. És cert això? Funciona? La ceba és rica en sofre i tots aquests processos que fa de plorar i treure mucositat i tot això és el sofre el que fa aquests. No sé si tu t'has donat que quan talles una ceba plores sí. I cau mucositat també, sí, no? Sí. Pues això és els components que té la ceba, fa això. I et destapa. I et destapa el nas. I també va bé per la tos irritativa. Mira, quin remei més senzill. Em dic Felisa, vaig néixer a Cali i jo el meu remei casolà són els baf d'eucaliptus. Agafo fulles d'eucaliptus i els passo amb aigua molt calenta, amb una tovallola i em poso a sobre del cap i bueno, estic una bona estona d'eucaliptus. L'eucaliptus conté un principi actiu que es diu eucaliptol i aquest és el que fa té un poder mucolític que ajuda a traure la mucositat. I per això els bafos van també quan un té grip o refredat, que sempre que n'hi ha mocs o congestió a conseqüència dels mocs, doncs fas els bafos i t'ajuda a traure cap a fora la congestió. De l'eucaliptus es fa servir l'espècie Globulus. N'hi ha més espècies, però les fulles són d'aquesta espècie. Hola, bona tarda, soc Maria i soc d'aquí del Prat. I com ha dit la Felisa, per fer el baf, que és millor, la fruita, l'eucalipto o les fulles? Es fan servir les dues coses, tant el fruit o la baia i les fulles. Qualsevol cosa. Sí, i conjuntament també. També. I això que has dit que hi havia diferents tipus d'eucaliptus, que n'hi ha alguns que van millor que d'altres? O serveixen tots
Per fer bafos? Per fer bafos es fa servir la del glòbulus, però per exemple en olis essencials, que a vegades es compra també per remeis, pues si és per un nen petit no es fa servir l'espècie glòbulus, sinó la radiata. Tant si és per un nen petit com si per algú que té processos d'asma, sobretot, perquè la radiata és més suau. Som Magda, soc de l'equip Prat, i et volia fer una pregunta sobre el romaní, perquè l'altre dia vam estar parlant amb un grup d'amics, i llavors uns deien que sí, uns altres que no, si va bé per la grip i el refredat, i quines propietats té, si va bé. També es fa servir per als refredats i el romaní. El que passa que és una planta que es té que anar molt en compte perquè el romaní puja la pressió arterial. Llavors la gent que és hipertensa doncs, té que anar en compte perquè no es pot prendre, si no pujaria la pressió. Les classes de català són una oportunitat per a que gent que viu al Prat comparteixin un espai comú mentre aprenen la llengua. Algunes d'aquestes persones no són d'aquí, com jo, però se senten d'aquí, ens sentim pratencs i del lloc d'on venim. Perquè si estimes la diferència i apostes per compartir, obri el teu cor, mostra't, escolta el que volen dir, posa-hi remei, només tu pots fer-ho. Hola, bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Què, com esteu? Aquí. Bona tarda. Molt bé, molt bé. Què ens explicaràs avui, Tri? Pues els remeis per l'estat d'ànim, pel cansament, el bon moment perquè estem en primavera i estem tots una mica aixafats. Primer de tot, que estic molt contenta d'estar amb vosaltres, que el projecte me sembla molt maco. I bueno, res, que em podeu preguntar el que vulgueu. Nosaltres hem estat parlant, tenim ja algunes preguntes preparades. Val. Per l'estat d'ànim, tant sigui a l'estiu, a l'hivern o en totes les èpoques de l'any, l'important és menjar bé. O sigui que el que tenim en el cistell de la compra és el més important per trobar-nos bé. No? Aquesta famosa frase de som el que mengem és cert, no? Un menjar equilibrat, que n'hi hagi de tot, ens farà estar més fort, més bé d'ànims i superar moltes malalties, no? Així que, bueno, que si em voleu preguntar alguna cosa sobre aquest tema, doncs pues endavant. Qui comença, va? Doncs jo, per exemple, jo he llegit que el peix blau és molt bo, perquè té omega 3. Volia saber quan és de veritat això. Sí, bueno, a mi m'agrada molt, però bueno. Sí, sí, és molt veritat això, eh? Sí. Té un alt contingut d'omega 3, de fòsforo, ens ajuda a nivell de memòria, ens ajuda a arrossegar el colesterol, ens protegeix el cor, o sigui que menjar peix blau un parell o tres de vegades a la setmana és molt bo. Però millor per la gent gran, com dius, per la memòria... Sí, la gent gran tindria que menjar molt, home, és que cada molt de peix, sí, el peix és molt bo. Ens toca. Sí. Jo ja ho faig bé. Vale, pues me n'alegro. El que has dit del peix és molt cert, no? Però clar, en el cistell de la compra té que haver-hi més coses, no? I llavors per l'estat d'ànim és molt bo tindre un nivell acceptable de serotonina. Llavors, per això tenim que menjar aliments que portin magnesi, no? Trini, què aliments són rics en magnesi? Mira, els llegums, sobretot, que estan bastant oblidats en la nostra dieta últimament, el pa integral, el fruit secs, t'aniria molt bé, no? Perquè
pot ser molt saborós, però n'hi ha pa integral, pa de cereals, ara estan molt ben fets i segur que si ho intentes t'agradaran. Els fruits secs, que porten a més de magnesi i fòsforo, com les sardines, que poden anar molt bé per la memòria. El lactis, tant siguin derivats, formatges, iogurts... El lacti animal, en mesura, tampoc és dolent, però bueno, no té que formar part de la nostra dieta completament. Val? I després n'hi ha un aliment molt bo, que és el sèsam, la llavor de sèsam, per les dones premenopàusiques, que porta molt calci i també magnesi. I després, un aliment que porta molt magnesi són les pipes de carbassa. Vale? O sigui que amanidetes... Si no sabeu ben bé què aliments porten magnesi o què ens poden anar bé, doncs mireu els colors, que la vostra dieta tingui colors. El verd, el vermell, el taronja, el blanc... Val? Que sigui variat, que siguin molts colors, i llavors estareu ben alimentats. No? Perquè, per exemple, el sèsam torrat normal té molt de calci, però el sèsam negre té molt de ferro. Bé, i veieu la diferència de color, doncs ara ja podreu trobar unes pistes. Ah, molt bé. I el llevat de cervesa, els flocs de cebada, el germen tablat, aquests també porten magnesi, oi? Per exemple, un que jo sé que porta molt de magnesi és la castanya de caju, que és un fruit sec que ve de Brasil, que jo, per exemple, he estat vivint allà. I que és com el pinyol de la fruita i després secat i bullit o fregit es pot menjar i està molt bo també. Uh-huh. Bueno, és que en Brasil i tot el continent sud-americà els remeis són molt potents, n'hi ha molts remeis i que serveixen per moltes coses i de veritat és una zona, tota la zona de l'Amazones, molt potent per la salut, no? Llavors, pues sí, lo del germen de blat, el flocs de cibada i tot això, són remeis que estan sempre en totes les herboristeries i bueno, sí que tenen magnesi, vitamines, oligoelements, es poden prendre al llarg de molts mesos i cap problema, no? I què és millor, prendre en càpsules o en la matèria? Bueno, ara el que és en càpsules està molt ben fet i està tot molt estudiat. L'única diferència entre prendre d'una manera en pols o en càpsules és la nostra disponibilitat. No? N'hi ha gent que diu, bueno, pues mira, en càpsules perquè tinc menys temps al dia i m'ho prenc tot, que no passa res. Però bueno, si te pots fer un puré amb una miqueta de llevat de cervesa o de germen de blat i tal, pues també és molt bo. Sí. Sembla que el magnesi és molt important pel nostre estat d'ànim. Sí. Nosaltres havíem preparat també preguntes relacionades amb el son. Sí, jo, perquè jo estic estudiant i per al dia tinc son, però per la nit no soc, no puc dormir. Entonces, jo voldria saber quines infusions per poder dormir i ja... Una persona que no se relaxa i no dorm bé per la nit, després durant el dia no pot estar al 100%, no? Trini, això que ha comentat ell de l'estrès laboral, mira, jo tinc un cas, el meu marit li té problemes per dormir. Ell marxa a 10:45 cap al llit i, bueno, es posa a sentir la ràdio, llegeix, però li costa molt. Ara, per intentar dormir, perquè s'ha fet proves de tot, es pren una pastilla de farmàcia, però per no abusar la pren cada 2 o 3 dies. Si jo agafo i compro una essència de lavanda i poso unes gotetes al coixí, això l'ajudarà a dormir? Sí, perquè la gent se pensa que l'aromateràpia és només olorar, però no, és una mica més complicat. Tu la sents i directament va a l'hipotàlamo. I l'hipotàlamo la processa molt ràpidament i con aromateràpia se poden fer coses sèries. O sigui, l'essència de lavanda és molt relaxant, la pots posar en un coixí, la pots posar en un mocador i portar-te-la si tens un dia molt estressant o tens un examen, anar a olorar-la, però no només la lavanda, sinó l'essència d'azahar, de taronja, de tarongina, la de bergamota, després d'un llarg dia de treball, si tu te fiques en la banyera, te poses unes gotetes de lavanda i et cuides d'aquesta manera, no sortiràs igual que quan has entrat a l'aigua, sortiràs més tranquil, no?
i com herba natural, amb la tranquil·litat de que no tindrà cap problema de... Clar, perquè jo no vull dir que no se prenguin medicaments quan siguin necessaris, però abans d'arribar als medicaments que creen una sèrie de dependències, n'hi ha tot un ventall de possibilitats naturals que val la pena de provar, no? Trini, disculpa, a mi em passa una cosa semblant i estic una mica estressat últimament per la feina, em costa dormir bé, i vas parlar abans de la valeriana i estava pensant que si és possible prendre la freda. Sí, quan el sabor de la herba no agrada molt, freda, pues, llavors el sabor no és tan fort, no? I bueno, la valeriana és tranquil·litzant i la pots prendre al llarg del dia. Tu te pots deixar, si és un estrès continuant durant el dia, pues, te fas dos o tres tassetes, te les deixes refredar i te les prens quan vols, no? Una d'elles pot ser mitja hora abans de dormir i va molt bé. I el sabor no és tan fort. Que vas a dir que les herbes, les infusions, millor prendre's amb mel, però si és diabètica, què passa? N'hi ha també alternatives, sí. Perquè la mel no. No. Bueno, la famosa estèvia, sí, que és una herba que té un poder ensucrant 100 vegades superior al de la sucre. Llavors, pues bueno, con una goteta ja fas. I no puja l'índice glucèmico, equilibra la sucre en la sang i una persona diabètica le fa... que la infusió sigui dolça, però que no... que no le... En gotes o en comprimit? Mira, n'hi ha en gotes, en sucre, en comprimit, això ja és el teu gust. Però després n'hi ha una altra cosa, perquè l'estèvia té com un sabor una miqueta a regalèsia, i llavors a la gent a vegades no li pot agradar, no? I n'hi ha un sucre que es diu sucre d'abedul, que fa poquet que està en les herboristeries, i llavors pues, és com l'estèvia. I en dolça igual, i també va bé per les genives, per la dentadura, i a mi particularment m'agrada més la sucre d'abedul com sabor, però això ja és la teva elecció, no? Sí, volia fer una pregunta. La jalea arreu, que diuen que té tanta fama, quines propietats té? Ui, a mi m'encanta la jalea real. Me salva del cansanci, de l'astènia primaveral. Bueno, n'hi ha molts tipus de complementació con jalea, que és revitalitzant, se pot donar fins i tot als nens hiperactius perquè és un equilibrador del sistema nerviós, no? A quina edat pot prendre un nen la jalea real? Mira, jo, la meva recomanació és que fins que no tinguin 3 anys, no. Jo vaig néixer a Transilvània, i com tot que vivia i he crescut en una ciutat molt gran, la meva àvia vivia en un poble i tenia molta terra i per tant moltes plantes, moltes productes, i jo he vist des de molt petita com les utilitzava. La meva àvia tenia el costum de fer coses naturals, per exemple, sabó en casa, utilitzant també lavanda perquè oli bé i tant. I després moltes plantes s'utilitzen en la cuina, plantes aromàtiques em refereixo. Llavors, jo, diguem que, parlant com Charles Darwin, que ha dit que tenim que tenir unitat però incluir nostra diversitat, cadascú, jo he pensat que he vingut aquí amb la meva diversitat per incluir-me en la vostra, i que facin tots una unitat, no? Mm-hmm. Val. Llavors, la pregunta és veritat o és més una autosugestió, una nostàlgia de cadascú, del seu país, de la seva terra? Perquè jo crec que algo de veritat sí que té, que les plantes teves et donen una mica de... d'ànim, d'energia. Sí. Nosaltres utilitzem moltes plantes que són molt semblantes amb el Mediterrani, no? Alfaberga, farigola, herba menta, camomilla, moltes plantes són semblantes, però n'hi ha una mica de sabor diferent. No, bueno, a veure, es diu que ens formem com a persones
potser en els 5 primers anys de la nostra vida, i que les improntes es queden en el subconscient i que després, clar, la vida ens dona bevent d'un costat, bevent d'un altre i ens enriquint. Però les primeres projeccions són les d'aquests anys. I bueno, i estem parlant de les plantes, que les plantes són una cosa viva, que creixen per el sol. I amb que, la seva força. Amb la seva força. La teva latitud no és la mateixa que la meva. Pot ser sugestió? També. Pot ser veritat? Segur que sí, eh? Segur que sí. Perquè jo me'n recordo dels primers anys de la meva vida que jo no vivia en un pis, vivia en un pati. I me'n recordo dels geranis, a la primavera. I això sempre ho tindré en la memòria, no? Ens anem formant com a persona i anem afegint coses, però aquests primers anys queden per sempre. I tantes coses que han sortit, Trini. Ostres, sí. Hem après moltíssim. Sí, sí, estic molt contenta. Ha estat molt bé, ho he passat molt bé. És un projecte molt maco i, bueno, i me l'he passat molt bé i estic contenta que hàgiu pensat en mi i res. Però bé, vinga, cap endavant. I a partir d'ara que ningú digui que està cansat, eh? Sí, la gelea real, eh? Molt bona. Molt bona. Moltes gràcies. A tots vosaltres. Que bé que parlem en català. Que contenta estic d'haver fet l'esforç d'aprendre'l. La meva mare és de Granada i la meva família és castellano parlant. Però vaig fer l'esforç d'aprendre'l i ara estic molt contenta de poder-lo parlar amb els meus clients, amb els meus amics, amb els meus fills. Jo sé que tinc un accent estrany o diferent, però en la meva diversitat està la riquesa. Si encara no t'has llançat, si encara no l'has après, és el moment de demanar ajuda, perquè som un país lliure i divers, on també tu formes part del present que construïm plegats. Digues com et sents, que t'escoltem, i si ho fas en català, la nostra llengua creixerà en tu. Ara és un bon moment per aprendre-la. Posa-hi remei. Només tu pots fer-ho. Bé, doncs bona tarda. Avui, com ja havia comentat, ha vingut l'Encarna, que és una esmolària del Prat, a parlar-nos de les herbes que ens ajuden a combatre les males digestions. Val? Bona tarda, Encarna. Hola, bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda a tothom. Estic molt contenta d'estar aquí amb vosaltres i participar en aquest projecte. Molt bé. Si us sembla, parlarem de les herbes que hem anat parlant aquests dies a classe, que ens ajuden a combatre les digestions. Qui vol començar? Jo. Quan era petita, alguna vegada tenia mal de panxa, la meva àvia em feia una infusió amb una planta que tenia al pati, que es diu Maria Lluïsa. És veritat que va bé encarnar? És veritat. La Maria Lluïsa és una planta molt bona per ajudar a fer la digestió i també em va bé per als nervis. I aquesta planta és d'aquí? Aquesta planta no és autòctona. La van introduir els navegants espanyols al segle XVII. Aquesta planta té un olor molt agradable. A mig camí entre la tarongina i la llimona. És molt bona. Refregueu-la amb les mans. Sí, refregueu amb les mans. I feu-la amb l'altre. Sí, sí. Què us sembla? Gràcies. Sabeu per què es diu Maria Lluïsa? No. Doncs no, això no ho he comentat.
Se'n diu Maria Lluïsa en honor de la princesa de Parma, esposa del rei Carles IV d'Espanya. Coneixeu més plantes per les digestions pesades? Sí, també va molt bé la infusió de sàlvia. Jo a casa sempre en tinc perquè a més m'agrada molt el sabor que té. La sàlvia és una planta molt bona, amb moltes propietats reconegudes. Va molt bé per les digestions pesades, perquè activa la secreció de la bili per ajudar a les greixes, que moltes vegades menjam fritos, rebussat, estufat i tots aquests aliments que ens fan mal a la panxa. Jo us recomano una infusió de sàlvia, camamilla i anís. És molt bona per los gases i per les digestions pesades. Està molt bona. La sàlvia també es fa precuinar, oi? Sí, la sàlvia de mica en mica se va utilitzar per la cuina. Sobretot per plat d'origen francès. Mira, t'ensenyo una mica de sàlvia. És molt bona. Frota-la en les mans. Fa bona olor. Molt bona, molt bona, sí. I no solament l'olor, propietats que té medicinal. Molt bé. Moltes. De la camamilla també n'he parlat. És una planta que coneix tothom. Crec que va molt bé per a l'estómac, però té altres propietats. Jo he sentit que és molt eficaç per a reduir la inflamació que produeix la conjuntivitis. Sí, la camamilla és una planta amb moltes propietats. Tota la planta, sobretot la flor, té moltes propietats. La camamilla va molt bé per reduir la inflamació, és analgèsica, antiespasmòdica i molt digestiva. És una planta molt comú que tots tenim a casa, però també hi ha altres plantes que van molt bé per les digestions pesades, que és el fenol. Coneixeu el fenol? El fenol és aquella planta que fa tant olor d'anís, oi? Quan anem al bosc, amb el nens, amb una vegada ens trobem, per marge de camí, molt, i al nens li agrada molt els segats. Sí, el fenol és una planta molt comú que creix per tot arreu. És molt comú aquí, en aquest país. És veritat que fa una olor com l'anís. Jo me pensava que només feia servir a la cuina. Té una forta tradició a la nostra cuina, però també és una planta que s'utilitza com planta medicinal. És molt bona per reduir líquid, molt diurètica, i també va molt bé per els gasos. Jo, personalment, en la meva botiga fa un preparat que tinc 5 llavors. Fenol, anís verd, anís estrellat, comí i coriandros. Este preparat de llavors és molt bo per la digestió i per els gasos. Fins ara hem parlat solament de plantes, però un altre dia hem parlat tothom que també hi ha alguna espècie que fa bé per la bona digestió. Sí, és veritat, però hi ha espècies que van molt bé per substituir la sal. I les espècies que van bé per la digestió són la cúrcuma, gengibre, el clau, el comí
Bé, doncs, Encarna, moltes gràcies per les teves paraules i els teus comentaris sobre plantes digestives. Hem après moltíssim, estem molt agraïts i bueno, t'esperem un altre dia. Molt bé. Jo estic molt contenta d'haver participat en aquest projecte i de l'esforç que he tingut que fer per parlar en català, perquè no parlo normalment català. I igualment que vosaltres... Igual que tu, sí, igual que sí. Sí. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Ah, que no me recordava. Us he portat anís estrellat, que diuen que trae bona sort. I és que jo disseu per vosaltres. Molt bona sort. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. De res. Gràcies. De res. Tant de bo tinguessis tots els remeis del món per vacunar a totes les persones que no creuen en la diversitat. Perquè la diversitat és el nostre present del Prat i serà el nostre futur. Per això, si encara creus que hi ha distàncies que no es poden assolir, però vols formar part d'aquesta ciutat i no saps per on començar, obre el teu cor, mostra't. La resta anirà arribant. Posa-hi remei. Només tu pots fer-ho. Doncs bona tarda, estem aquí per parlar de petits problemes de salut que podem tenir un dia qualsevol i solucions casolanes, solucions naturals. Tenim a Gisela, que és herbolària aquí al Prat, i et presentaré a la resta d'alumnes i companys. Doncs tenim al Ferran, a Fulgencio, Jessica i Pepi. I hem fet un petit debat les últimes setmanes sobre aquest tema i és molt interessant perquè tothom se'n recorda de petites coses, quan eren petits, de la iaia, després si no el veí m'ha dit, he llegit a una revista. Voldríem que ens confirmessis si realment tenim bona informació o si doncs, hi ha algunes coses que no les hem entès bé. Doncs Ferran, volia fer-te una pregunta sobre una tradició de quan era petit que doncs, necessita confirmació per saber si efectivament funciona o és més aviat com un mite. Uh-huh. Hola, mira, jo soc d'un poble de Badajoz, sí. I jo allí escoltava la gent gran que quan anava a treballar al camp pues, li feien gretes a les mans i el remei que aquesta gent usava ja era orinar-se a les mans i rentar-se-les amb la seva orina. No sé si això és bo o és dolent. Té una part de ciència, és a dir, l'orina n'hi ha urea, que això fa que es regeneri més ràpid la pell. No obstant, també n'hi ha moltes bactèries. Llavors, a la llarga, si és una tallada una mica gran, ja no és tan recomanable. Sempre, clar, en aquesta situació era més difícil de fer, però avui en dia, en una situació semblant, el millor seria fer servir l'aloe vera, perquè és molt regenerant, no té els bacteris i fa que es curarà molt més ràpid. Però a mi m'agradaria preguntar-te, Gisela, és un remei contra el mosquit, que aquí jo, on estic, al càmping, hi ha molts. Sí. I la veritat que m'agradaria que tu me donessis un remei, a veure què puc fer. Doncs el primer de tot, per evitar els mosquits, sempre és evitar les balses d'aigua, perquè això fa que criïn més els mosquits i en sortiran més. Podem posar plantes, com alguna planteta així ornamentada a prop, o alguna finestra que tingueu, doncs de farigola, de romaní, la citronela va molt bé també per això, la fàbrega,
I també és important que aquestes plantes estiguin molt sanes, perquè quan més fortes estiguin, més podran repel·lir els mosquits i d'altres bitxets que van sortint. Per exemple, si fem una infusió de cua de cavall i quan ja estigui freda, reguem amb aquesta aigua sense sucre ni res, a les plantes farà que siguin més fortes, tindran més minerals i farà que així repel·lim més els mosquits. O sigui, regales con el agua aquesta, no? Sí, amb la seva infusió. Una infusió ben forta, que sigui ja ben carregada, perquè així les plantes en tinguin molts minerals. Ah, doncs mira, ho faré. Perquè t'he dit que hi ha molts, molts mosquits. Sí, doncs el primer d'això per l'ambient és el millor. Sí, sí. I a mi és que me piquen, però molt, eh? I tinc que posar, pues bueno, aquello que venen a la farmàcia, no? Però bueno, sí. I más que res, pues para preguntarte si hay algún remei casolà. De fet, per fer un insecticida natural es pot fer només amb les plantes, que és fàcil i fins i tot és més agradable per la pell, no és tan irritant, per fer-ho servir per nens també es pot fer. És amb les plantes directament. Llavors, es fa servir l'eucaliptus, el romaní, el llorer i la farigola. Amb aquestes es fa una barreja, es fa bullint amb una llimona i després, quan ja està en fred, s'afegeixen els olis essencials, que serien de l'arbre del te, que ja és molt conegut pels bitxets, per polls, també fins i tot pels gossos. Va molt bé perquè és molt repel·lent. I també la citronella, que per fer la infusió és més difícil, i afegint tot això en un pot amb spray, ho pots fer servir directament per la pell. Jo soc de Salamanca, i sobre els mosquits, com pot ser que a la meva dona la ponen perdut i a mi res? Això n'hi ha una mica de controvèrsia. Encara no se sap ben bé per què unes persones piquen més que unes altres, però n'hi ha diferents factors, com per exemple la temperatura corporal. Els mosquits es guien per la temperatura, llavors hi ha persones que realment estan més calents que unes altres. També per això es van cap a les orelles, que n'hi ha molta calor. I també tenen molt a dir amb l'olor que fa cada persona. I, bueno, hi ha unes mica... és dificultós, no sé ben bé per què. Bueno, també tenim una companya, la Jessica, que volia fer-te una pregunta, sobre una planta originària de Xile que no sap si aquí també és coneguda i si doncs, té les mateixes utilitzacions, els mateixos usos. Jo soc de Xile i tinc una pregunta molt... que la tinc des de molt petita. El boldo, per a què serveix? És el mateix aquí o... En Xile s'utilitza per al ronyó, però aquí no sé. El boldo es fa servir sobretot pel fetge, però també és bo pel ronyó. El fetge es fa servir molt perquè és com el filtre del cos. Llavors el boldo el que fa és netejar aquest filtre perquè estigui ben net i que pugui funcionar millor, és hepatoprotector. Llavors després també és molt digestiu i en general per tot l'aparell digestiu és molt bo. Així com a diari després de menjar o d'un àpat una mica així abundant. Es pot fer també abans, sí. Però després, per fer millor la digestió, va molt bé. L'altra pregunta que per tu és per el mal de gola, que és el meu problema principal. Doncs pel mal de gola sempre el que va molt bé és la farigola, perquè la farigola és antisèptica i llavors farà que si hi ha una petita infecció o persones que sempre tenen angines o de per si que estigui molt irritada, netejarà la gola i farà que estigui més forta perquè no pugui agafar tan fàcilment les infeccions. A més, també la farigola és molt digestiva, va molt bé, i fins i tot per quan hi ha infecció a les dents també ajuda que es faci una miqueta més ràpid la seva curació. Sí, es fan infusió, es posa una cullerada supera per cada got d'aigua i fins i tot si li posem una miqueta de llimona i de mel, millor encara. Quan nosaltres érem petits, la meva àvia agafava un trap húmedo amb vinagre i aigua calenta i sí que ens posaven al redor del coll. I la veritat és que el remei de una miqueta de la faringitis i això sí que anava bé. Quan es sabien les iaies, sí? La veritat que sí. Sí, els remeis tradicionals aquests de tota la vida anaven molt bé. De vegades es perden amb el temps i realment són coses que funcionen. Jo no l'he fet a la meva filla perquè crec que el vinagre és... una mica fort. Sí. I bueno, és una miqueta més repel·lent. Sí. Però ara hi ha un altre remei que... té millor olor i bueno, aquestes coses... Clar, fins i tot quan hi ha refredats, no? Tallar una ceba per la meitat, per la mucositat... Són remeis d'aquests de tota la vida que realment funcionen. Sí que és veritat, sí. Jo soc de Barcelona i bueno, la meva família, per part de la meva mare, és catalana i per part del meu pare, és andalusa.
I la, bueno, la pregunta que vull fer és sobre les cremades. Perquè jo sempre he escoltat que quan te fas una cremada és bo posar-la sota l'aigua, bueno, freda. I no sé si hi haurà alguna cosa de, bueno, natural que ni sigui de l'aigua ni sigui de la pomada. Doncs part d'això ja estava bé, perquè de fet el primer de tot és refredar la cremada, si no continua cremant. Llavors posar sota l'aixeta una bona estona que vagi caient aigua freda però no gelada, això ja va ajudant. Sí que primer l'aigua, quan estigui ja més refredadeta, 5-10 minuts, depenent de la cremada, avaluant depenent com estigui. Per exemple, si hi ha una bullofa, ja doncs has d'anar al centre mèdic. Però si no és tan greu, el que pots fer és aplicar l'aloe vera, que si ja en tens el gel que ve preparat, doncs directament es van posant capes i capes, i si tens alguna gasseta, doncs també per fer que es mantingui. I si no en tens, però tens una planta, per exemple, pots tallar un trosset de fulla, treure-li tota la part verda, i per dintre n'hi ha com un gel que és gairebé transparent. Amb aquesta es posa directament i això calma molt per aquesta cremada, tant pel moment perquè no faci mal, com perquè també es vagi regenerant la pell i cada cop estigui una miqueta millor. I això es va repetint fins que ja deixa de cremar, i quan ja està el parell de dies aproximadament, depenent de la cremada, quan està completament freda, perquè triga molt en refredar, es va posar l'oli de la rosa mosqueta, perquè això farà que no quedi ni la marca ni la taca. Però això hem d'esperar fins que estigui completament fred, perquè si ho posem quan encara és una mica calent, com és oli, cremarem encara més. Mira, jo també tinc una pregunta, perquè hem parlat molt de l'aloe vera per la pell, que serveix per això, per regenerar la pell, però també he vist, fa poc vaig anar al supermercat, que hi ha iogurts que tenen aloe vera, és a dir, aloe vera per menjar. Això també té propietats o...? Sí, de fet, és que l'aloe vera es té molt per tòpic, però en realitat és també per beure en el seu suc, quan és el suc pur, i aquest és molt, molt digestiu, és depuratiu per eliminar toxines, i va bé per qualsevol persona que tingui doncs, una llagueta a l'estómac, que no fa bé les digestions, que té moltes toxines perquè, per exemple, pren molts medicaments, moltes vegades es pot combinar. També, de vegades, persones que són fumadores, que té una quantitat de toxina molt gran a la sang, i això és important per anar netejant, que això n'hi ha doncs, en suc o en càpsules, n'hi ha diferents formes per prendre. Però la infusió, diguem-ne, a casa la podem fer, tallar una fulla... No seria tant en infusió, perquè llavors un cop s'escalfa perd propietats, sinó seria per fer com un suc. Podries treure de la seva fulla traient tota la part verda i deixant només la part del gel, sí. I això passar una miqueta per la batedora o amb un altre suc, i llavors veure-ho tal qual. Ho tastaré. Mira, Gisela, m'agradaria preguntar-te, ja que tenim remei per a tot, per als cots també hi ha remeis? Sí, es pot aplicar el primer de tot gel, però no directament a la pell, perquè podria cremar. Llavors amb un drap o amb una tovallola ho emboliquem i posem gel a la zona. Després també va molt bé l'oli de l'àrnica, perquè l'àrnica fa que es desinflami i que calmi una miqueta el dolor. Ah, molt bé. Allà ja el posaven moltes vegades, quan caien, el xitxó que se li feia al cap, sí. Doncs li posaven una moneda grossa i una vena. Clar, això... és perquè estava freda. Sí? Jo pensava que era per la pressió que feia la vena. També, però sobretot era pel fred. Sí? Molt bé. Hola, Gisela. Jo vull fer dos preguntes. Una, les verrugues. Sí. Jo de jove portava moltes verrugues i allà en Salamanca els meus avis tenien el remei de curar manteca de porc sense sal. Ah. Eso era una. Otra también, figues verdes. Uh-huh. La llet de figues verdes, unos cuantos cops al dia. Ara, el que millor iba era el aigua fort. Aigua fort. Sí, directament a la verruga. Doncs això de la mantega no ho havia escoltat mai. Sí que les figues verdes sí que ho havia escoltat. I també avui en dia el que es fa servir més per les verrugues és o l'arbre del te, que és desinfectant, o també n'hi ha un oli que es diu tuia, amb mac intercalada, que és molt per les verrugues, que el que fa és assecar-les a poc, necessita un temps, i al final ja cau. Però aquesta triga una miqueta més, però al final la pell queda molt bé perquè no deixa ni marca ni res. A mi m'afecta molt el mal de col, sí. Sobretot en l'hivern. Los meus avis també usaven aigua amb bicarbonat, uh-huh. a fer gàrgares. Sí.
fustó... Sí, sí, es pot fer també. Sí, sí, es pot fer. N'hi ha d'altres coses també que es fan més avui en dia, però funcionava. Es pot continuar fent. Fent les gàrgares sense empassar. Uso és llet i mel, m'ho calem. Sí, la llet, si només és mal de gola, sí, però si també n'hi ha molta mucositat, ja no tant, perquè la llet fa empitjorar la mucositat. I com normalment van les dues a la vegada, doncs seria millor només la infusió de farigola amb la mel i llimona i la llet només en el cas que no hi hagués mucositat. I el vapor d'eucaliptus? Sí, això va molt bé. Això per quan hi ha el nas tapat, que n'hi ha molta mucositat, això és fer bàfols amb l'eucaliptus i fins i tot no cal ni posar la cara a sobre. Sí. Només estar al costat i ajuda molt a respirar i perquè s'obrin els bronquis. Tapar el cap. No? Això, si estàs amb una altra persona, sí, però és perillós perquè com està tan calent et pots marejar una mica. Llavors que no sigui que caiguis i tinguem aquí un pitjor encara. Te l'has posat de la moneda. Moltes gràcies per venir aquesta tarda i explicar-nos solucions per problemes i mals de la vida quotidiana, perquè m'ha après molt, coses molt senzilles, molt naturals i que estic segur que farem servir. Doncs gràcies a vosaltres, jo m'he passat molt bé i ha estat molt enriquidor. Gràcies. Gràcies. Parlant de tots aquests remeis casolans, ens hem adonat de quantes coses comunes tenim totes les persones, encara que vinguem de llocs diferents. M'agradaria pensar que la comunitat del Prat continuarà creixent com ha fet sempre, amb les aportacions de tothom, els que ja hi érem, els que van arribar fa temps, els que han arribat fa poc i els que aniran arribant. El Prat, en aquest moment, és el nostre lloc al món. Digue-ho a tothom, fes socórrer, i si veus que algú no pensa així, no et quedis impassible. Dóna-li arguments i ajuda'l a posar-hi remei. Si us plau, posa-hi remei. Només tu pots fer-ho. Bona tarda, nois. Avui, com ja us vaig explicar l'altre dia, tenim l'Anna i bé, Anna, et presento els meus alumnes. I hem estat parlant aquí a la classe sobre la bellesa, és un tema que ens ha interessat, i voldríem fer-te algunes preguntes perquè tu ens responguessis amb els teus productes. Molt bé, gràcies per haver-me convidat, estic molt contenta. Res, abans de tot volia aclarir que en el cas de la bellesa, a diferència d'altres àmbits de la salut o de la cosmètica, els productes que trobem a les herboristeries són productes ja elaborats. Ara ja no es fa gaire el tema de fer remeis a cadascú casolans a casa seva, ja no es porta, no és còmode fer el típic del cogombre amb el iogurt a la cara per millorar la pell, perquè ningú té temps durant el dia, la feina, els estudis, ningú té temps de posar-se a fer mascarilles i no sé què. Productes d'herboristeria ja venen elaborats, però això sí, amb productes 100% naturals, sense productes químics, sense res que faci al·lèrgies. Doncs Anna, et presento a la Pilar. La Pilar té alguna pregunta que fer-te sobre la bellesa. Hola, bona tarda. A veure, soc d'Astúries, a Vilés, i m'agradaria preguntar-li que puc prendre a la pell per a les taques. Molt bé. Vale. Pues mira, per les taques, la millor solució, més que cremes, més que tot això, és l'aloe vera. L'aloe vera, a més, recient tallada. Talles un trosset de la fulla, la neteges una miqueta i el gel que surt, el liquidet aquest que surt, te'l passes per la taca per on ho tingui. Cada dia. I al final van marxant, es van aclarint i van marxant. I a part també va molt bé fer-se peelings, bueno, exfoliació. I això, una manera de fer-ho naturalment pot ser, per exemple, amb sal,
amb sal típica de la cuina, o si no també amb flocs de civada, ben triturats i també es frega per la cara i així és com es fa una exfoliació més natural. Bueno, Anna, tenim una pregunta més per aquí. Hola, bona tarda. Hola. Em dic Maria del Valle, soc de Còrdoba i te'n volia preguntar què diria bé per les arrugues? Bueno, principalment per les arrugues la hidratació és bàsica, tant de la pell amb una crema hidratant bona com internament, bevent molta aigua. I llavors, què va bé? Pues, per exemple, l'oli de borratges, que és una planta que és originària d'aquí, però també de Turquia i de Síria. I llavors es prenen unes perles i llavors des de dintre permet això, que la pell no es quedi seca, que és d'on surten al final les arrugues. Molt bé. Gràcies, Qui volia fer una altra pregunta? Jo mateix. Molt bé. Em dic Mubo Mokal, soc de Gàmbia i la meva pregunta, una cosa sobre el firmar-se, què puc fer, utilitzar per afirmar-se? Aprimar-se. Molt bé, doncs a veure, per aprimar-se, el bàsic primer de tot és eliminar líquids i depurar el cos. Llavors com ho podem fer? Pues, hi ha uns preparats que ja venen fets així, amb una, que són barreges d'herbes, com per exemple aquesta que he portat aquí, que és la cua de cavall, que aquesta és l'herba per depurar i per eliminar líquids per excel·lència. I llavors es pot prendre amb infusió, combinada amb altres herbes que també serveixen pel mateix, o també està amb pastilles o amb xarops, la podeu trobar de moltes formes. També hi ha una sèrie de productes que pots trobar, que podeu trobar a les herboristeries, que ja són productes preparats, normalment són càpsules, com per exemple la de la garcínia, Cambodja, que és una planta tropical que ajuda a cremar calories i a perdre una mica de pes. També hi ha un tipus de mango, del mango africà, que també... Moltes gràcies. Doncs ara tenim una altra pregunta. Tu, Naim, oi que sí? Doncs. Hola, bona tarda. Em dic Naim, soc de Pakistan. Meva pregunta és com puc tenir les canes com, amb color negre? Vale, molt bé. Doncs bueno, porto la pregunta i la resposta una miqueta preparada, que he estat buscant... He trobat una recepta que per fer, és com si per fer un tint natural, amb productes naturals, herbes i coses que podeu trobar fàcils. Llegeixo la recepta, són 8 tasses d'aigua, una tassa de closques de noguera, que és l'arbre que fa les anous, aixafades, mitja tassa d'ortiga, mitja tassa de sàlvia, dos bosses de te negre, sobretot, i un quart de tassa de vinagre de poma, i també dos culleradetes d'oli d'oliva. I llavors això s'infusiona amb aigua molt calenta, i es deixa reposar durant 4 hores o durant tota la nit. I un cop està fet, es posen els cabells i es deixa tot el dia. I tu tornes a posar un altre cop a la nit i tu deixes tota la nit. I així vas repetint diversos dies seguits i s'enfosqueix el cabell i s'enfosqueixen les canes. També es pot fer una barreja amb el te negre i amb cafè en pols, cafè molt, també deixat reposar i també aplicat. I a part d'això, bueno, sabeu que podeu trobar la henna, que també n'hi ha de tons més foscos, que també és fet amb una planta, i a part ara es comercialitzen molts tints que són naturals, que no porten productes químics, no irriten els cabells, ni bueno, la pell del cap i tot això. Gràcies. De res. Doncs va, més preguntes. Qui tenia alguna pregunta més per fer? Jo. Ah, doncs vinga, va. Hola, bona tarda, jo soc Gopi Singh, jo soc d'Índia. Jo una pregunta per mi, què és millor ton o deixar grans a la cara? Molt bé, mira, pels grans a la cara, sí. El millor de tot és l'arbre del te, que, bueno, és un arbre, però no té res a veure amb el te, simplement és el nom que li van posar. I llavors el podeu trobar sobretot amb oli. L'oli es pot aplicar a la cara perquè té propietats desinfectants, de mata les bactèries o els fongs o qualsevol cosa, les impureses. I llavors el que es pot fer és aplicar directament l'oli a la cara, però bueno, el que és més recomanable és, veus, aquest sabó que també és fet amb arbre del te.
I llavors amb aquest sabó és rentar-se la cara ben rentada i llavors ajuda a desinfectar la pell i a que estigui ben neta i sense impureses. I a més tam, bueno, també es poden fer mascarilles amb argila, que ja de per si també treu les impureses i ajuda a netejar la pell. I en aquesta argila també se li pot afegir arbre del te, també en oli, o una petita infusió feta amb farigola, lavanda, sàlvia i ginebró, que el ginebró en castellà enebro. I llavors fas aquesta infusió, es barreja amb la, amb l'argila i es fa una mascarilla. Gràcies. De res. Doncs vinga, va, qui vol fer alguna pregunta més o comentar alguna cosa més? Jo vull... Una cosa de mi país per la pell. Per la pell. Per la pell. Em dic Suat, soc de Marroc. I què feu? Què feu que, per la pell? Posa henna. Primer mescla henna per agua. Després mescla. Barregen henna i agua. Posa el barreig en tot el toc. En tot el cos? En el cos? En cos, en tot el cos. Després espera 10 minuts. 10 minuts? 10 minuts. Després dutxa, lavar tot. Molt bé, sí. Rentem ja. Sí. Em dic Khalid, soc de Pakistan. Me va preguntar, jo voldria sobre què va bé per la caiguda del cabell. Bé, per la caiguda del cabell, a veure, ara actualment a les herboristeries es poden trobar molts xampús ja preparats expressament per diferents coses, com la caiguda del cabell, la caspa, el cabell gras, però bueno, si volem fer un remei casolà, el que podem fer és una infusió amb romaní, unes fulles d'un arbre que es diu Gingo biloba, que està, de fet està a molts carrers com a arbre ornamental, i també li podem afegir oli de germen de blat, que està fet amb la llavor del blat. I llavors tot això s'infusiona i es pot aplicar directament als cabells o es pot barrejar amb el nostre xampú que tinguem normal i corrent. I llavors també una altra solució seria prendre comprimits que porten llevat de cervesa i germen de blat també, que això reforça molt els cabells i fa que no caigui tant. I també va molt bé, un altre cop tornem a l'aloe vera, el suc de l'aloe vera o les fulles d'aloe vera triturades i posades perquè hidraten i donen molts minerals i proteïnes i alimenten els cabells perquè no caiguin tant. I també el mateix es pot fer de posar-ho en els cabells, la llet de coco. La llet de coco també aplicada en els cabells i també reforça molt l'arrel perquè ja es nutreix el cabell. Moltes gràcies. De res. Ah, per cert, que me n'oblidava. També la cua de cavall que us he ensenyat abans, que anava bé per perdre pes, per eliminar líquids i tot això, també va molt, molt bé per reforçar els cabells, perquè té molts minerals i evita que no caiguin tant. També reforça molt les ungles, si es trenquen o el que sigui. Es pot col·locar en infusió, com he explicat abans, o es pot barrejar la infusió amb el xampú, també igual que abans, o també es pot prendre amb uns comprimits que hi ha, que porten l'herba, i també hi va superbé. Algun remei més que vulgueu preguntar? Sí. El meu país, les dones, posem una cosa al cabell, que cura per a... Per evitar la caiguda, sí, del cabell? Sí, però... I com és aquesta cosa? Sí, cosa és blanc, però no sé com... I però què porta? Coco? Porta alguna cosa? De què està feta? Sí, blanc, però no sé què posar. No sap què. No sap què, no? Tenim una incògnita. Sí. Doncs bé, nois, ja ens acomiadarem ara de l'Anna. Moltes gràcies a tots pel vostre esforç. Sé que us ha costat molt fer les preguntes, ho hem treballat a classe, però la veritat és que han sortit molt, molt bé. S'ha esforçat moltíssim. I bé, Anna, doncs moltes gràcies per haver vingut, per haver-nos explicat tantes coses interessants que no coneixíem i que no sabíem. I ja segurament algú d'elles es passarà per la teva botiga per demanar-te consell un altre dia. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Jo estic molt contenta d'haver vingut i d'haver pogut participar en aquest projecte tan maco. I res.
Espero que ens veiem aviat. Segurament que sí. Moltes gràcies, nois. Alguna vegada he sentit dir que les persones que han vingut de fora no s'han volgut integrar. Aquest rumor és un soroll que no deixa sentir la veritat, com hem pogut comprovar. Per això et vull dir que si et sents fora de joc i no et vols perdre aquest partit, si no entens el que et diuen però confies en l'instint, si tens ganes de créixer, de viure en pau i ser feliç, obre el teu cor i mostra't i escolta el que et volem dir. Posa-hi remei, només tu pots fer-ho.